proposem una manera divertida per treballar el verb. El verb és molt important perquè és aquella paraula de la frase que ens marca l'acció. Què és el que està passant? I com ho farem? Doncs jugarem a explicar per a què serveix. I com ho farem això? Amb targetes d'objectes, de coses i un joc d'atzar d'aquests de taula. Jo, en el meu cas, he triat els monos locos. Bé, com ho farem? Combinarem joc de taula i targetes. I, primer de tot, explicarem com s'hi juga i direm una vegada cada un abans de tirar el dau i treure un palillo de la palmera, primer agafarem una targeta, mirarem, pensarem, direm què és i per a què serveix. Jo, en el meu cas, diré hamaca. L'hamaca serveix per seure. I d'aquesta manera, després, ja podré tirar el dau. Miro quin color, el rosa. I treuré un palillo de color rosa. Oh no, m'ha caigut un mono. Me'l quedo. Et toca. Passo el torn. I el següent jugador, el papa, la mama, la germana gran, abans de tirar el dau, primer agafarà una targeta, mirarà, pensarà, dirà què és, barret i explicarà per a què serveix. El barret serveix per tapar el cap quan fa fred o fa calor. I després ja podrà tirar el dau verd i treure un palillo verd. I així successivament, un a un, sempre abans de tirar el dau, primer farem la targeta. I serà una manera divertida de treballar el verb i explicar per a què serveixen les coses. Coses a tenir en compte en aquest joc. Una, cadascú fa la seva feina. Què vol dir això? Quan em toca a mi, jo mama, jo explicaré què m'ha sortit i per a què serveix. El que no faré serà preguntar-li a l'infant que m'expliqui ell què és i per a què serveix, perquè d'aquesta manera l'infant veu, se n'adona que l'únic que està treballant és ell i, per tant, és probable que es cansi de l'activitat més aviat. I això no ens interessa. A més, és important que quan a mi em toca jo doni el model, perquè segurament en alguna altra ocasió que juguem en aquesta mateixa activitat, quan aquesta carta li toqui a l'infant, ens podrà explicar amb més facilitat què és i per a què serveix, perquè recordarà el que jo un altre dia havia explicat, el model que jo li havia donat. Bé, una altra cosa a tenir en compte. Quan a l'infant li toca torn, agafa una carta i no sap explicar per a què serveix, nosaltres l'ajudarem donant-li informació gestual o bé acompanyant el començament de la frase i li direm és una maleta que serveix per... frase inacabada. I d'aquesta manera l'infant tindrà més facilitat per trobar la paraula del seu calaix corresponent i poder-la evocar. Comencem a jugar?